Ara us parlam d'un joc creat per un grup de joves mallorquins que permet redissenyar els indrets i monuments més destacats de Mallorca. Pareu atenció, a continuació veureu l'illa com mai no l'heu vist. En Lluís és un jove de Sóller de 25 anys que ha dedicat els darrers 6 mesos en fer realitat un somni. Ha creat amb 20 amics més un mapa en 3D de Mallorca basat en el programa de construcció Minecraft. Ells mateixos han dissenyat indrets, ciutats i monuments de l'illa. Primer vàrem agafar aquestes dades geogràfiques per tenir el contorn de Mallorca i les altituds i les zones. Després vàrem agafar un mapa polític, el vàrem posar damunt i vàrem anar repassant les carreteres i les ciutats allà on haurien d'estar, realment. I després, a poc hem anat polint detalls. Ara enllesteixen l'església de Sant Bartomeu de Sóller, el passeig marítim de Palma o la Serra de Tramuntana, però hi ha més espais emblemàtics. I ara entrem dins del videojoc per sobrevolar i veure com és exactament aquest món virtual. Ens posem dins de la seu de Mallorca, com sempre majestuosa, i entrem dins i veurem els seus bancs, les seves columnes. Falta, això sí, el mural de Miguel Barceló, que els seus creadors diuen que també el volen representar. Ha costat 3 mesos crear aquesta seu de Mallorca. I allò que vàrem fer va ser primer fer la planta, és a dir, vàrem cercar una planta per internet de la seu oficial i després vàrem anar pujant amunt. O també el que vàrem fer va ser primer fer una secció i després copiar-la. Minecraft va néixer a Suècia el 2009 i és una aplicació on els usuaris poden construir ciutats senceres. Aquests joves ho han fet com un hobby i sense interès comercial. L'únic que volien era mostrar Mallorca com mai abans l'havien vist.